hi ha una molt bona cantera, entre altres raons perquè hi ha unes escoles especialitzades en formar les noves generacions amb la música de jazz, cosa que abans no existia. Jo mateix doncs, havia de comprar-me els discos i treure els discos i posar-me al piano a través dels discos que jo sentia. No? I en partitures no hi havia res. Ara sí, ara hi ha molt bona infraestructura a nivell de les escoles i això fa que surtin doncs, bons elements y que la torcha del jazz es mantenga. Barcelona es una ciudad muy especial porque yo no creo que haya ninguna otra ciudad en Europa y seguramente en el mundo en el que hayan tantas escuelas de jazz como aquí. Entonces ya es otra vez, no estoy diciendo que la escuela sea lo más importante del jazz ni nada, pero simplemente es algo que aglutina, ¿no? Y no hay duda de que si hay es porque hay alumnos, y si hay alumnos es que hay interés. Si hay interés salen músicos, ¿no? Els músics d'aquí doncs, bueno, també tenen les seves oportunitats, no? Vull dir, el que passa és que sembla que darrerament doncs, vinguin més músics de fora, però bueno, tampoc no em sembla que sigui alarmista, vull dir, perquè hi ha moltes vegades que aquests músics col·laboren amb músics d'aquí també, vull dir que això és bo, vull dir, que vingui gent de fora és bo amb la seva justa mida. No? Penso que el jazz és una música mundial, no només de Nova York. Hi ha un alt nivell de competència entre músics d'arreu, i per això és universal. No és res més que una música més, i una música tan respectable com pugui ser qualsevol altra música. Inclús m'atreviria a comparar-ho amb la música clàssica, però amb la gran diferència amb la música clàssica de que és una música que es pot sentir d'una forma distesa, amb un got a la mà, inclús en alguns moments comentant amb el del costat, sense que això interfereixi en la música. És molt necessari la potenciació, la creació de llocs, de clubs, d'espais reduïts per promoure aquest tipus de cultura, per difondre-la, per acostar-la al públic i al músic que estan molt a prop. Això crea una màgia i un misteri que difícilment amb un gran poliesportiu o amb un gran teatre es produeix, no?
Quan hi ha un músic de fora sembla ser que tingui que tenir millor nivell que músics d'aquí. Hi ha músics d'aquí que estan molt ben preparats. I això realment és una mica error de tots, que quan ve un músic amb un nom estranger, inclús la gent, el públic que ve als locals, si veu un músic de fora diu doncs això serà millor, i no té per què ser així. O sigui que jo penso que si sempre els músics estrangers tenen un tracte a favor, que no tindria per què ser així. Ens n'aprofitem, i d'alguna manera això està bé, perquè hi ha molts músics nord-americans que mereixen poder treballar. Molts d'aquests músics no són reconeguts als Estats Units. Així que és fantàstic aconseguir aquest reconeixement a l'estranger. A Barcelona hi ha molts clubs de jazz i moltes escoles. Als Estats Units no hi trobes aquesta concentració tan gran. Vamos a probar todos. Caracandao, que filmen! In the town of Louisville, they're gonna man and call him Big Bad Bill. His house and his mama don't fight anymore. She's peaches. Walks out the floor. He used to spend his evening looking for a fight. Now we're gonna see his mama every night. Big Bad Bill in the streets. Street with him now, come on. Els problemes de gravar algun disc quan et dediques al jazz o al blues és perquè el públic és molt minoritari i saps que no tens un número de ventes molt alt. Llavors les discogràfiques no volen apostar molt per tu, no? Nosaltres hem tingut tractes però no hem acabat a tenir cap acord i ara finalment doncs ens ho fem així en plan més nostre, no? Vull dir, gravarem un disc aquí a la Boat i ens el financiaran ells i ens el vendrem nosaltres i més tard el portarem a distribució, no? Gràcies per tot. No feia l'últim tema.